Espais Naturals està procedint a renovar la flota de vehicles que fan servir els tècnics dels parcs. S'han adquirit 11 vehicles de híbrids i, per tant, doncs, estem col·laborant i posant el nostre granet de sorra a lluitar contra el canvi climàtic i la situació d'emergència climàtica en la que ens trobem. Aquests 11 vehicles, doncs, com us deia, són híbrids, és un SUV per anar, doncs, pels camins de muntanya dels parcs.